Espurnes d'arxiu. Josephine Baker, artista i activista a l'Arxiu Nacional, 1930. Josephine Baker, Sant Louis, 1906, París, 1975, ha fet història en convertir-se en la primera dona negra que ingressa al Panteó de París, edifici simbòlic dels grans referents en la construcció de la nació francesa. Nascuda als Estats Units, va triomfar al París dels bojos anys 20 del segle XX, fugint de la segregació racial. Va conquerir el favor del públic fins a convertir-se en una gran estrella, la primera cantant i ballarina negra d'èxit mundial. Aprofitant el seu èxit, va fer d'espia al servei de França durant la Segona Guerra Mundial. Es diu que amagava missatges en tinta invisible en les seves partitures mentre viatjava de gira per Europa. Baker és un referent de la lluita antiracista. Oposada a les mesures de segregació als Estats Units, va perdre la ciutadania durant una dècada. En 1963 va participar a la marxa sobre Washington de Martin Luther King. L'Arxiu Nacional conserva el reportatge que el fotògraf Gabriel Casas i Galobardes, interessat per la seva fama internacional, li va dedicar amb motiu d'una de les seves estades a Barcelona l'any 1930.